il·lusions? Ah, què passa, Paula? ¿Qué tal si te hacemos una entrevista de cuánto eres futbolista? ¿A mí una entrevista o debo fer una entrevista? ¡Sí! Pues encantada. Vale, anem. On vas néixer? Jo vaig néixer així, en València. Si eres mestra, com pots haver sigut futbolista professional? Perquè intentava alternar ser mestra i també futbolista. Anava molt liada, però m'agradava molt, perquè començava, jo me alçava a les 7:30 del matí, anava al col·le i després, directament, perquè estava treballant en Castelló, anava a entrenar. Aleshores, me alçava a les 7:30 del matí i me xitava quasi a les 12 de la nit. Imagineu el sacrifici que fem nosaltres. Per què vas triar el futbol en lloc d'un altre esport? Pues mira, la veritat és que vaig començar a jugar quan jo tenia ja 18 anys. Però de xicoteta sempre m'ha agradat el futbol, estar jugant. Mira, jugava amb els meus amics, amb els meus germans, en la platja, en el cole, en el parc. Però què passava? Que a mi m'agradava molt el futbol. Però quan era xicoteta, quan jo tenia la vostra edat, no tenia la sort que teniu vosaltres ara. No n'hi havia equips de futbol femení, eren de xics i no deixaven jugar. Però ara sí que podeu jugar vosaltres. Aleshores, jo què feia abans? Doncs mira, feia karate, gimnàsia rítmica, bàsquet, he jugat un poquet al vòlei, és a dir, que he fet molts esports, però que també m'han vingut molt bé per ara jugar a futbol, perquè tots els esports tenen algunes característiques que te fan ser millor jugadora i també millor persona, perquè sabeu que quan jugueu en un equip, què passa en l'equip? Que no només juguem nosaltres, també juguen tots els meus companys. Aleshores, sempre ve fer molt esports i després ja, si pots triar uno, doncs elegís. Alguna pregunteta més? Quan començares a jugar a futbol? Pues mira, te l'acabo de dir, però per si de cas algú s'ha despistat, jo vaig començar als 18 anys, i vaig estar 17 anys jugant a futbol, 17, és a dir, imagineu, i vaig començar molt tard, però mireu, quan algú té un somni, dona igual l'edat que tinga. L'important és que jo tinc un somni he d'intentar arribar a aquest somni, d'acord? I llavors l'important que és, però clar, jugar no té que dir, anem a jugar, no, és molt important cuidar-se, l'alimentació, dormir, aleshores, i deixar moltes coses, però tot el món no ha de ser un jugador o jugadora de futbol professional o de qualsevol, el bàsquet, de qualsevol esport, és a dir, podeu jugar vosaltres igual, no tot el món ha d'arribar ahí, l'important és intentar-ho i gaudir de lo que jo estic fent. Igual que quan esteu a l'escola, heu de gaudir, d'acord? Alguna pregunteta més, perdó? Sí. Els teus pares jugaven a futbol? Doncs mira, aquesta pregunta m'agrada, perquè els meus pares no han tingut la sort que he tingut jo. Eren majors de 4 germans. Aleshores, els meus pares, quan tenien 7 anys, i només anaven a treballar als seus pares per a poder menjar, perquè eren majors dels seus germans. Aleshores, ells no podien anar ni a l'escola. Els seus germans, alguns sí, però els meus pares ningú, ni ma mare ni mon pare han tingut la sort de poder anar a l'escola. Han anat a l'escola quan ja eren majors, quan ja tenien a nosaltres, als seus fills. Imagineu la sort que tenim nosaltres, de vindre al col·legi, de poder jugar a futbol, a bàsquet, a fer qualsevol esport. És molt important. I abans no tenien tampoc ni projector, ni pizarra digital, no tenien res, ni ordinadors. D'acord? Què vos sembla si anem a ensenyar-li a l'Arantxa el camp de futbol que tenim tan bonic? Tenim aquí un camp de futbol? Sí, I encara no hem anat? Encara no hem anat, ara. Vale, va. En quins equips han jugat? Vas començar en el Llevant. Després vaig anar a uno que era d'un col·legi que diu DSV i després, per últim, he jugat en el València. Com arribares a ser capitana? Pues mira, em va votar el cuerpo técnico y también mis compañeros. Cada una ficaba en un paper
el nom de la que volia ser la capitana, ¿vale? Per a representar a l'equip. Aleshores, van eixir 3 o 4 persones i ells eren les capitanes. En quin equip t'ha agradat més jugar? Pues mira, jo per a mi he jugat en els 3 millors equips d'Espanya. Cadascú m'ha donat unes coses, però tots en conjunt me queden tots. No podia dir un, perquè tots m'han fet ser millor persona i millor jugadora. Quants partits has jugat? No em pot recordar tots els partits que he jugat. Més o menys, cada any que he jugat 17 anys. Més o menys una mitja de 30 partits per any. Aleshores, tu ja saps multiplicar. Fes la multiplicació. Molts. Quants trofeus has guanyat? Trofeus? Mare meva, tinc la casa plena de trofeus. I la casa del poble també. És a dir, he guanyat 3 copes de la reina, moltes lligues amb el Llevant i hem quedat en el València subcampeones també de la Copa de la Reina. Quants gols has marcat? A veure, vaig a pensar un poquet perquè és una pregunta un poquet complicada, però jo crec que entre els 17 anys que he jugat, uns 100 gols. La setmana passada vàrem escoltar que un article deia que les dones no tindrien que jugar a esto. Com es sentires tu a ser jugadora femenina? I va dir això? Sí, jo no he escoltat això, menys mal que no l'he escoltat jo, perquè si no, com que no? A veure, vosaltres penseu que les dones no poden jugar a futbol? No. Poden jugar o no poden jugar? Sí. Perquè aleshores, qui és esa persona o altres persones per a dir que no poden jugar a futbol? Claro que poden jugar a futbol, igual que xiques també poden fer bàsquet, vòlei, ballar, tots poden fer, a veure, que no se s'oblide mai, tots poden jugar i fer el que nosaltres volem. Ningú pot dir, tu no pots jugar, perquè sigues més alta, perquè sigues més baixa, no. ¿Vale? Nosaltres som els que hem de dir, no, jo no m'agrada jugar a això, però m'agrada l'altre. Però ningú ha de dir el que no volem fer, ¿vale? Per què t'apuntares al futbol? Per què me vaig apuntar al futbol? Perquè m'agradava tant el futbol que per a mi, si no hauria jugat a futbol, per a mi no sé què hauria sigut de mi, perquè m'agradava tant que em van dir uns amics, i per què no t'apuntes a futbol? Digo, però és que de moment no n'hi ha equips de dones. Me diu, com que no? Si hi ha un equip de dones que es diu Sant Vicent i ara va ser Llevant. Digo, sí, però pues jo no sabia res. I me va dir, pues mira, vine amb mi, que te vaig a presentar a l'entrenador del Llevant. I així va començar la meva carrera de futbolista. Quan va ser el teu millor partit? El meu millor partit, més que per a mi, el meu millor partit per a mi fou el més important. ¿Vale? No me puc quedar en un, perquè per a mi el primer fou el més bonic, perquè com mai havia jugat a futbol, la primera vegada que jo vaig jugar a futbol, jugant en un equip, perquè clar, sabeu que l'important no és marcar gols. Què és el més important? Jugar, participar, divertir-se, què més? Sabem molt més coses, què més? Aprendre a jugar, i si algun company se fa mal, què més? Què més podem dir? Molt bé, i ser humilde, ¿vale? Hem de ser humildes i ajudar sempre els companys. D'acord? Escolteu, nosaltres el que digueren en València, que nosaltres eren un grup, però un grup humà, perquè s'ajudaven unes a les altres. Sempre estaven ajudant-se, perquè clar, quan passaven tant de temps juntes, ja sabien la que estava bé, la que estava un poquet així trista, aleshores sempre d'ajudar al company o a la companya, d'acord? Vale? Us pareix bé? Sí. Vale, continuem. A veure si arriben al camp de futbol. T'agrada ser capitana? Sí, a veure, clar que m'agrada ser capitana, però n'hi ha molta responsabilitat, d'acord? És com el delegat de classe, té una responsabilitat. No podem dir, jo com soy capitana vaig a reducir el braçalet. No, a part d'això, tenim moltes coses. Hem de parlar als entrenadors, hem de parlar també a les companyes, ¿vale? I sempre el bé ha de ser comú, i sempre això és el més important, ¿vale? No sols és ficar-te ahí el braçalet, hi ha moltes coses. Les teves companyes eren simpàtiques? Mireu, les meves companyes eren supersimpàtiques, a part del que estàvem parlant, eren companyeres,
perquè jo he sigut millor persona i millor jugadora gràcies a elles. És molt important, d'acord? És molt important sempre tindre a persones que estiguen amb tu, d'acord? I que t'ajuden. Es tracta igual als xics futbolistes que a les xiques futbolistes? A veure, penseu, vosaltres penseu que es traten igual a les dones que als homes? No! Per què no? Sabeu alguna cosa del per què no? Perquè els xics i les xiques són iguals. Vale, són iguals, haurien de ser igual, però penseu que es traten igual a nosaltres. Però dona igual que siga en futbol, en bàsquet, en vòlei, penseu en general que es traten igual? Què dius? No, per què? Sabeu el per què? Mireu, nosaltres, jo t'he dit el que fem. Nosaltres fem el mateix que ells. Per què te desapuntares del futbol? Per què me vas borrar? Perquè mireu, com he dit, jo me vaig trencar el genoll. Aleshores, i ja portava 17 anys jugant. Aleshores vaig pensar, a veure, Arantxa, ja tens una edat que ja n'hi ha xiquetes que són ja més joves. Aleshores, deixa el camí fet, que ja l'he deixat el camí fet, per a que elles ara, les xiquetes jovenetes, que practiquen també el futbol, perquè si nosaltres nos retirem, elles no poden pujar. Val? Aleshores vaig dir, pues mira, ara jo crec que és el moment. Què t'agrada més, ser mestre o futbolista? Pues m'agraden les dues coses, per això he estat fent durant molts anys, he estat jugant a futbol i també soc mestra. Què et sembla si fem un partit tota la classe contra tu? No! Jo crec... Yo me paso con Arantxa. Escolteu, però jo a soles? Sí. No, amb tota la classe? Jo crec que esto necessita un poc d'ajuda, Per acabar aquesta entrevista, volíem dir-te que estem molt contents i contentes de tenir en la nostra escola una futbolista professional. Pues jo estic molt contenta d'estar en este col·legi i de ser mestra d'ací. Xoca!